Bueno, sens dubte hem de ser això, no? Més conscients que mai, que la jugadora ha de tornar a agafar sensacions, tant tècniques de tacte amb la pilota com físiques. Sí que totes han treballat a casa seva, però algunes fa 4 mesos que no treballen en un pavelló, no? Per tant, bueno, si les pretemporades han de ser progressives, doncs aquest any més que mai. Bueno, jo diria això, no? La progressivitat, de pensar que la pretemporada dura 5 setmanes, que és un mes de treball, i que ha de ser un treball progressiu, no? És molt important treballar bé i serà molt important descansar bé per recuperar-se de les càrregues. Sí, no hem fitxat la Brianna Stewart, però crec que hem fet un equip rodó, un equip que ens pot permetre tenir una continuïtat, no? Amb el joc, amb la intensitat, jugadores que no s'assemblen amb característiques entre elles i que per tant volem que sumin, no? Sumin diferents talents. El tipus de joc que volem fer les necessitem a les 10 i quan s'incorpori la Llure a les 11, per tant, bueno, aquest és el camí. Doncs esperem ser un equip continu pel que fa al treball i la intensitat. Això evidentment és fàcil de dir i és molt difícil de fer, no? Per això encarem la pretemporada entenent-la com una fase fonamental pel devenir de l'any. Bé, al món femení, o ara mateix, és difícil marcar-se objectius a nivell de classificació perquè cada any hi ha equips que canvien de nivell i de pressupost, no? Com és el cas de Saragossa, com és el cas de Lugo, que són equips que es reforcen molt i molt bé, per tant no sabem exactament quin serà el nivell de la Lliga. El que segur que podem garantir que serà un dels nostres objectius és el que he dit abans, no? Ser un equip intens, ser un equip que engresqui amb la tipologia de joc i ser un equip competitiu. Amb qui podrem competir? Doncs la temporada dirà i el nivell dels rivals ho diran, no? Però sí que el nostre objectiu és que el públic que ens vingui a veure o que ens vegi des de casa senti identificat amb el joc de l'equip i sobretot amb l'esforç. Evidentment, suposo que hem d'estar atents a com evoluciona la pandèmia, però en tot cas això no és la nostra responsabilitat, no? La nostra responsabilitat és cuidar-nos, és mantenir distàncies socials, és seguir unes normes per protegir-nos i protegir el grup, però evidentment jo no planifico la pretemporada per parar d'aquí 2 setmanes o per parar d'aquí un mes. No es pot treballar a mitges, no? Hem de treballar pensant que jugarem tota la temporada normal i si després es modifica o s'anul·la o s'aplaça, doncs ja ens hi adaptarem, però ara mateix la idea és anar a tope tal com està plantejada la temporada d'inici.